El proper diumenge 26 de juny se celebrarà a la ciutat de València el Gran Premi de Fórmula 1 per tercera volta. Un exemple més de l'aposta dels governs municipal i autonòmic del Partit Popular pels grans esdeveniments. Una aposta a la que, a banda de la lluita molt digna dels col·lectius veïnals i socials, només ha comptat amb l'oposició decidida i argumentada d'Esquerra Unida, mentre la resta de partits de l'oposició van decidir donar el seu recolzament quedant-se només en crítiques a la seva gestió. La Fórmula 1 suposa una despesa milionària de les administracions públiques. Des d'Esquerra Unida volem que la despesa pública s'oriente cap a la despesa social, a cobrir les necessitats dels treballadors i treballadores i no a les megalomanies del president Camps. No cal oblidar tampoc que els grans esdeveniments responen ja a un model que l'actual crisi ja ha donat com a fracassat. Aquest model respon a un sistema molt poc diversificat que té com a conseqüència principal la baixa productivitat i una ocupació temporal i de baixa qualitat. L'aposta per la construcció i els grans esdeveniments estan darrere de que el País Valencià siga una de les comunitats autònomes més castigades per l'augment de la desocupació. A més, després de 2 anys de Fórmula 1 ja sabem que les carreres han sigut un autèntic fiasco econòmic per a la ciutat. Ningú va tindre un benefici digne de ser destacat, amb la notable excepció, evidentment, dels patrocinadors i organitzadors directes com el senyor Eccleston, per cert, admirador de Hitler i del règim nazi, per cert. No van tindre grans beneficis econòmics ni el sector de l'hostaleria, ni el sector del taxi, ni per descomptat els treballadors i treballadores de la ciutat, ja que la creació de llocs de treball va ser mínima. I tot això consagrant un model de ciutat absolutament insostenible. Les obres per a la construcció del circuit van tindre un fort impacte negatiu, no sols perquè van atacar directament al patrimoni arquitectònic de la ciutat, sinó perquè, a més, han furtat als veïns i veïnes de València l'ús d'un espai públic, consolidant així de facto la privatització que ja es va iniciar amb la Copa Amèrica. I tot això sense que des del govern central en mans del Partit Socialista s'hagi posat el més mínim inconvenient. A més de totes les molèsties que el Gran Premi de Fórmula 1 causa als veïns i veïnes dels poblats marítims. Carrers tallats durant dies, aglomeracions en el transport i el soroll provocat pels vehicles que participen en la cursa, que van convertir la fatxada marítima de València en un autèntic infern acústic. Encara hi haurà qui pense que aquest malbaratament de diners haurà servit per a que València siga el destí principal turístic nacional i internacional, però no ha sigut així ni de lluny, perquè València encara continua ocupant un trist 6è lloc en les preferències dels turistes, molt lluny del 3è lloc que hauria ocupar per el seu pes demogràfic i per la seva situació geogràfica. València necessita un govern municipal que tinga com a principal objectiu fer front a la crisi econòmica, posar fi a les desigualtats, millorar el benestar ciutadà, fer la ciutat més sostenible i més verda i salvaguardar la seva història i el seu patrimoni, conservar i rehabilitar el barri del Cabanyal i no destruir-lo. I per això sí que valdria la pena que València fos una ciutat visitada pels turistes. Per això sí. Jo crec que queda ben clar en la meva intervenció que el rebuig d'Esquerra Unida a la ciutat urbà és un rebuig des del principi. Nosaltres s'hem oposat des del seu inici, perquè mai hem contemplat com a positives les inversions que es feien per a que després foren recuperades, perquè això és la típica coartada dels grans esdeveniments, és l'excusa per a donar el suport al gran esdeveniment i dir que després es recuperaran les inversions i que després es recuperaran les obres. La proposició de llei partix de dir que el Gran Premi de Fórmula 1 és positiu si al final es recuperen les inversions. Nosaltres no estem d'acord. Sincerament, amb aquesta proposició de llei, el Partit Socialista del País Valencià tracta d'amagar una crua realitat. I és que el Partit Socialista del País Valencià no va fer res per demanar, com a part de l'autoritat del port que és, un informe d'impacte ambiental que haguera impedit la celebració de la carrera. I sobretot una altra cosa, que el Partit Socialista va estar també copartícip del malbaratament de diners de la Fórmula 1, de diners públics, perquè no es van oposar des del principi a la Fórmula 1. Heu estat també copartíceps. Al contrari, el Partit Socialista o alguns dirigents del Partit Socialista van estar espectadors VIP de la Fórmula 1. Van estar espectadors VIP i, a més, el seu secretari general, el senyor Jorge Alarte, va donar el vist i plou l'any passat a la Fórmula 1 i al pagament del cànon.
d'un cànon de 18 milions d'euros en cada gran premi, que suma un total de 126 milions d'euros. Per tant, des d'Esquerra Unida anem a abstindre's davant d'aquesta proposició de llei, perquè Esquerra Unida, un segon ja acabe, gràcies senyor president, des d'Esquerra Unida sols donarem suport a la renúncia a fer la Fórmula 1 i així que el Consell renuncie a pagar la resta del cànon i que aquests diners vagin a parar als barris de la ciutat i als treballadors i treballadores. No val el sí, però en un moment de 600.000 aturats al País Valencià val el no a la Fórmula 1. Gràcies. Per a fixar la posició del grup parlamentari Compromís té la paraula la il·lustre diputada senyora Mireia Mollà. Bon dia, diputats i diputades.